Sempre havien dit que els homes havien d'anar davant de tot i havien de rebre tots els Però mèrits. s'equivoquen i nosaltres amb aquest vídeo volem mostrar que les dones també fan ciència. T'imagines què hauria passat si Einstein hagués nascut dona? Doncs que probablement avui en dia encara no sabíem qui és Einstein, perquè els mèrits dels seus descobriments se'ls haurien duit algun company d'investigació o inclús el seu home. Aquest fenomen és conegut com a efecte Matilda, en honor a Matilda Joslyn Gush, la primera activista en denunciar-ho. Assenyala la injustícia que ha ignorat de forma sistemàtica les troballes de brillants científiques al llarg de la història. En la campanya de No More Matildas de l'Associació de Dones Investigadores i Tecnològies denuncia la falta de referents femenins. Marie Curie va sofrir tota la seva vida els efectes de desigualtat. Malgrat les dificultats, Marie Curie va rebre 2 premis Nobel. El primer premi Nobel va ser de física i havia fet tots els seus descobriments amb el seu home. En un principi, el premi Nobel havia de ser entregat al seu home, però ell es va negar a rebre el premi Nobel si no era inclosa la seva dona. Finalment, l'Acadèmia Sueca va reconèixer la labor de Marie Curie.